Si tenen ganes d'estirar les cames, no s'aixequin, encara que sembli contradictori, perquè els proposem fer rutes a peu i a un cotxe a través del Montseny. Demanem l'Òscar Ferrarons, que ja ve cap aquí, perquè ens vingui a explicar aquest volum de Farell Editors, que porta per títol precisament això, el Montseny, rutes en cotxe i a peu. Farem cames, eh? Si hem de fer totes les cames dels recorreguts dels llibres que estem veient, ara els ensenyo el llibre, que és aquest d'aquí, eh? Aquí el tenim. Bona tarda. Per què hem d'anar al Montseny? Comencem per aquí. Bueno, per què al Montseny? Jo vaig al Montseny perquè sóc del Montseny, sóc de Viladrau. Llavors, jo crec que... No faré propaganda aquí del Montseny, eh? Cada un té la seva muntanya propera. Jo crec que una de les coses que nosaltres sempre reivindiquem és valorar el patrimoni propi local, no? Que a vegades sembla que hem recorregut tot el món, hem vist parcs nacionals a Polònia, als Estats Units, però no hem vist, per exemple, les sequoies que hi ha a Santa Fe del Montseny, o no hem vist l'Estanyol, o no hem vist Sant Bernat del Montseny, amb l'església de Sant Bernat de Menton, no? I nosaltres hem fet diversos llibres sobre el Montseny i aquest és un d'aquests que hem fet, no? Rutes en cotxe, rutes a peu, per tal que no hi hagi ningú que digui que té l'excusa que és que em canso. Està cobert. Bueno, jo de veritat no era molt partidari de fer rutes en cotxe. Hem fet diversos llibres ja de rutes a peu pel Montseny, específicament de Viladrau, per les fonts, els racons del Montseny amb aigua, Matagalls, però l'editor sempre deia, n'has de fer un que digui rutes en cotxe, perquè a la gent no li agrada molt caminar. I dic, però això era... Hem fet cas a l'editor, perquè... S'ha de fer cas a l'editor. Hem de fer cas a l'editor, però amb una condició, i a peu. I així hem fet les dues coses. Perquè les rutes en cotxe aquestes no són per agafar el cotxe i per anar amb un 4x4 per pistes. És, agafes el cotxe, per exemple, la primera és, vas al cotxe, vas a Tona, després va a la Banya, Ceba i el Brull, o sigui, vas per la carretera. Llavors, quan pares a Tona, dius, ostres, mira, pugem al castell de Tona, veiem Sant Jaume de Viladrover, per exemple, no sé què. Llavors, fem petites rutetes a peu. Per algú que dius, per exemple, jo soc membre de diverses associacions, associació d'amics del Montseny, o la Plena de Metalls, hi ha gent molta gran, i dius, que no vaig mai. Bé, pots agafar el cotxe i fer una petita ruta caminant, doncs, no sé, 10 minuts, hi ha algunes 10, jo no, 15, o pots no fer-les. De fet, els llibres són dos llibres a la vegada. Pots fer només les rutes en cotxe i una tarda no sé què vaig a fer, agafo el cotxe, pujo fins a la collada de Taradell i faig el Coll de Nansa, és un trosset a peu. O sigui, molt adaptables, vaja. Exacte. Però això està molt bé, que es puguin fer molt a mida, perquè hi ha gent que no és que no vulgui, és que igual li costa caminar o està en baixa forma o que ja és més gran i no vol caure i aleshores doncs, busca una cosa més adaptada i que si convé pugui fer un tram i després tornar amb cotxe, per exemple. Puntualment sí que hi ha alguna ruta, hi ha 17 rutes en aquest llibre, sí. Alguna ruta sí que passa per alguna pista, però sempre són pistes autoritzades, sempre que estan en bon estat i que es pot fer en cotxe normal. Tot i així, en la introducció ja posa que primer consultar en els guardes del parc o en els ajuntaments perquè en qualsevol moment poden estar tancades per disposicions municipals o així. No? Però mai és agafar un cotxe especial, sinó petita aproximació. Que sigui fàcil, perquè és que al final tampoc no vols complicar-te la vida, vols descobrir coses maques, descobrir les coses maques que tens a prop i si pot ser d'una forma adaptable doncs, als diferents tipus de famílies i de situacions, doncs millor que millor. 17 recorreguts, 30 municipis que es van recorrent d'una manera o d'una altra, per tant, realment és molt extens. Sí, hem de tenir en compte que el Parc Natural del Montseny són 18 municipis i la figura de la Reserva de la Biosfera del Montseny són els mateixos 18 municipis, però tota l'extensió sencera, són 550 quilòmetres quadrats. Però en aquest parc, en aquest llibre, hem fet una miqueta més allà, hem fet tota la regió històrica del Montseny, que arriba a 28-29 municipis. Si no només ens quedem només en el parc, sinó com anem en cotxe, doncs, per exemple, abans hem dit Tona o Taradell o Espinelves, estan fora del que és el parc com a tal, però sí que formen part d'aquesta ruta. I una cosa que també vull dir, que abans hem dit això, no apareix Matagalls, ni Turó de l'Home, ni les Agudes, ni els punts més singulars, perquè això està en molts llibres. Hi ha molta bibliografia del Montseny. En aquest cas el que hem fet són cosetes que tenen un valor patrimonial, un valor històric, però potser no sortiran en el gran patrimoni mundial. Per exemple, surten uns porxos d'unes antigues escoles de Sant Pere, o surten l'església de Sant Bernat de Menton, que va ser la primera església de Sant Bernat a Catalunya, i va estar al Montseny. I expliquen petites anècdotes que no es poden trobar a internet. Perquè jo mateix, tot el que pots trobar a internet, doncs ja està. I la ruta està ben explicada, però l'important és donar alguna anècdota, alguna cosa que...
he pogut parlar amb gent del país o m'ha arribat els fills d'algú que i són coses que bueno, ara estan escrites, no? Però abans no he trobat enlloc. No? Aquest és potser l'aportació més interessant. Home, té aquest valor afegit, que no és l'únic, perquè a més estem parlant d'una zona molt rica, amb molta història, i que per tant, en aquests recorreguts, pel que he pogut fer jo una ullada, té des de espais que són simplement bonics perquè paisatgísticament són impressionants i són bonics de mirar, però d'altres doncs, que hi ha un castell o hi ha algun tipus d'edificació que només per aquell motiu ja val la pena la visita. Per tant, doncs, és molt ric en aquest sentit i si a més li sumem tot el tema de la llegenda, de l'anècdota i de tots aquests comentaris, tornem a aquestes visites de 360 graus que dic jo, que realment és el que fa que sigui una vivència. És que havíem fet altres llibres ja sobre un que era racons de muntanya amb aigua, i eren tot de gorgs i salts d'aigua i fonts. Tenim identificats 900 fonts amb un projecte que hem fet paral·lelament. Havíem fet un altre sobre el romànic, hi ha 60 mites romàniques al Montseny. Havíem fet un altre només sobre els grans cims. I en aquest té una miqueta de cara. Apareix alguna font, apareix algun petit cimal, apareix un recorregut, apareix una bauma, una coma, un gorg, no? Apareixen cosetes, però si vols veure totes les fonts, no estaran aquí. Si vols veure totes les ermites, no estaran aquí. Si vols veure totes els ponts més importants, no estaran aquí. És una mica per un entreteniment. Nosaltres ens hem passat molt bé i esperem que també la gent s'ho passi bé. Si n'haguessin de recomanar només una d'aquestes sortides, quina seria? A dir, algú que digués, jo és que no he sortit mai, no em facis caminar gaire, però que estigui bé, que els hi podíem proposar? Aquesta pregunta és molt difícil, és més difícil de tota la tarda. No sé, doncs, per exemple, com hem parlat abans de Sant Bernat, doncs, aniríem a Sant Bernat. Eh? Pugem el cotxe de la Bot d'Ordera, pugem la pròpia carretera i baixem a Sant Bernat. I després allà visitem Sant Bernat, i després pugem a Collformic, visitem també Collformic a la Creu dels Carlins i pugem un tros de la Calma. I de la Calma baixem a Sant Cebrià de la Mora, aquí un troset caminen, i per exemple una cosa que en aquesta ruta és anar a veure la font negra, una font que costa molt de trobar. I també hi ha coses que dius, mira, si la trobes és un premi. No? Ah, o hi ha historietes, per exemple, a Sant Bernat, que hem explicat abans, no? El va construir del Miró de Caral, un gran propietari del Montseny. Es va fer l'any 51, sembla una església romànica autèntica, i és autèntica, però està feta l'any 1951. Però el que va és que quan ell va construir tot, va contractar els mateixos picapedrers perquè estiguessin 3 anys només picant, un únic picapedrer picant. I va buscar unes teules especials perquè agafessin el malbardet que ja tenien antigues d'això. No? Ell va comprar les teules, les va portar allà al masover i li va dir, guarda-les bé, perquè m'ha costat molt de trobar. Estem parlant del 1951. I li va donar una propina de milers de pessetes. I les va guardar molt bé. I quan va tornar, al cap d'uns mesos, va dir, mira si el guardat bé, que l'he netejat inclús amb lleixiu per treure tot el verdet. La feina que li havia costat trobar-les. Perquè volia que estiguessin simplement integrades unes teules de més de 100 anys. Imagina't. Bueno, doncs cosetes així que no sortiran als grans llibres d'història, però bueno, que és interessant. Home, és la diferència entre caminar i veure coses a descobrir paisatges i a descobrir el que hi ha darrere de cadascuna de les pedres, dels rocs, dels arbres, dels edificis o dels castells, en aquest cas, o de les esglésies. Per tant, és una feina importantíssima de recuperar i de posar en valor el patrimoni. No cal, com deies al principi, anar molt lluny per descobrir la riquesa del territori, això està claríssim. Sense despreciar anar a altres bandes. No, està molt bé. És que a vegades, a la meva colla passa això, a vegades visiten per tot el món, jo mateix també em veig amb el món, però hi ha coses a casa nostra que no ho hem vist encara. Jo porto 51 anys visitant el Montseny, i encara hi ha coses que no he visitat. Estem en un moment en el que hi ha molts inconvenients, però també hi ha grans avantatges, és a dir, i conèixer el territori és un d'ells, perquè aquest factor de proximitat ens juga a favor. Per tant, un llibre molt recomanable aquest, El Montseny, Rutes en cotxe i en peu, d'Òscar Ferrarons, un llibre que podeu trobar a l'editorial Farell. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Merci.